en el programa d'avui tenim el plaer de tenir entre nosaltres un personatge molt important per la història de Rússia i encara més important per la Unió Soviètica. Donem la benvinguda a Iosif Stalin. Molt bé, camarada. Quin any i on vas néixer? Vaig néixer el 18 de desembre de 1878 a un poblet que es diu Gori, a un país que es diu Geòrgia, al sud de Rússia. O sigui que ara tinc uns 141 anys. Tens fills? Sí, amb la meva primera dona vaig tenir el meu primer fill, que es diu Lako. I amb la meva segona dona vaig tenir 2 fills més, amb Vasily i l'Svetlana. El teu nom real és Iosif Vissarionovich. Com va sorgir el teu nom de Stalin? En rus, Stalin vol dir home d'acer, que simbolitza la meva fredor, duresa i tenacitat. Hem sentit que la teva mare era una devota cristiana ortodoxa, que s'esperava que el seu fill seria ordenat sacerdot. És cert? Sí, és veritat. I de fet em van fer fora del meu seminari per les meves tendències polítiques. Havies pensat mai que acabaria sent el governador de Rússia? No, i de fet quan em van posar de secretari del Partit Comunista de la Unió Soviètica vaig demanar que em deixessin renunciar 3 vegades. Però com que no me van deixar, doncs vaig decidir prendre el control i al final vaig ser un líder de Rússia. Et vas prendre bé la mort de Trotsky? He sentit a dir que éreu molt amics. De qui? Ah, sí, aquell el que governava abans que jo. Sí, bueno, quina pena, no? El que importa és que ara estic jo al mando, ell està mort, tant se val. Ara jo estic al mando. Vinga, següent pregunta. Què en penses d'Adolf Hitler, amb qui vas fer un pacte abans de la guerra? En realitat no em cau gens bé i només vaig fer el tracte perquè ens deixés en pau. Tenia pensat d'atacar-lo una vegada tingués l'exèrcit prou fort, però al final es va avançar, em va atacar a mi, i vaig haver-lo de matar amb ell i a tot el seu exèrcit! Vas fer una política stalinista. Ens pots explicar en què consisteix? Bàsicament, en la política stalinista vaig imposar una economia i societat col·lectives. Aquesta política tenia com a objectiu provocar un creixement i convertir la Unió Soviètica en una gran potència mundial. Es van seguir uns directius per fer aquesta política. Ens pots explicar quins són? Primer, vaig instituir l'economia planificada per l'Estat. Després, vaig prohibir la propietat privada, de manera que els objectes de la gent fossin de l'Estat i l'Estat els repartia de manera equitativa. Després, vaig iniciar el programa de col·lectivització, que vol dir que tota la pesca, tota la caça, tota la collita és de l'Estat també, i l'Estat el reparteix de manera equitativa en els seus habitants. I per acabar, vaig iniciar el desenvolupament industrial basat en la indústria, amb l'objectiu de construir les infraestructures necessàries i que la Unió Soviètica fos una primera potència mundial. Com vas exercir el poder a la Unió Soviètica? Vaig fer-ho d'una manera diferent a la resta del meu partit. Vaig exercir el terror arreu del meu país i vaig exercir una dura repressió a qualsevol que s'oposés a mi, considerant-lo un enemic de la Unió Soviètica i del comunisme i enviant-lo als gulags. Com vas consolidar el teu poder personal? Ho vaig fer escampant el terror arreu del país i exercint una dura repressió a qualsevol que s'oposés a mi. Qualsevol que estigués en contra dels meus ideals era enviat al gulag. La repressió va afectar la societat? La veritat és que sí, va afectar per exemple els kulaks, els propietaris de les terres, perquè s'oposaven a la col·lectivització forçosa, i també alguns membres del meu partit polític que s'oposaven a mi. Va ser vist com un gran líder de guerra. Per què? Perquè vaig portar el meu exèrcit, l'exèrcit de la Unió Soviètica, fins a la victòria contra l'exèrcit que abans es creia invencible, l'exèrcit nazi. Què va ser el complot dels metges? Va ser un petit complot que vaig fer entre el 1952 i 1953, juntament amb uns quants oficials soviètics, en el que vaig acusar uns quants metges d'intentar assassinar oficials soviètics. Què li diries ara mateix a les famílies de les persones que van morir per culpa teva? No tinc per què respondre aquesta pregunta. Tu, talla això! Tu, com a mateu això, us fico al gulag! Us ho juro! Senyor Stalin! T'he canviat! Bueno, doncs així suposo que va ser l'Stalin com va ser líder de Rússia. Gràcies per ser-hi i ens veiem el 3-14. Toma 5.621, escena 1. Sacerdot. Sí. Ja he dit ja fa com un quart d'hora, però bueno. El teu nom real és Iosif. I fred. Cony!